racons seran els que diran com ha de ser la suya. Estructurada. Un mollo per mi, perquè jo pogués també entretindre-me. I quan anàvem a la muntanya, ara, que era quan acabàvem el col·le, anàvem a baixar fusta. Ella engegava a tenir. Però sí que anàvem a treure fusta de dimoni per veure. Sempre fèiem la besulla. Bueno, doncs més o menys els mànecs el tenim. Arribats aquí. Per la Nancy ja n'hi era prou. De tal palo, tal astilla, que diuen.